El mercat català de productes herbacis és deficitari. Necessitem més camps de cultius per produir més cereal per alimentar el nostre bestiar i a la nostra població. Tots hi guanyaríem. No dependríem del producte de fora, gestionaríem més bé les nostres zones rurals, donaríem més feina i evitaríem incendis. Invertir en el sector agrari ens beneficia a tots. Aquí oferim qualitat, respectant les normes més exigents del món. Potenciem-ho per aconseguir un preu estable per als nostres pagesos, per poder invertir d'una forma sostenible. Cal reduir les poblacions descontrolades de fauna salvatge. Les poblacions de conill i senglars estan arrasant tots els nostres cultius, davant de la inacció de la Generalitat de Catalunya. Fins que no es controlin aquestes plagues, demanem una compensació de les collites perdudes. El preu de l'assegurança ha de ser assumible. Els del JARC hem aconseguit incrementar les subvencions per a professionals i joves que s'incorporen i seguirem pressionant per aconseguir més. La nova normativa sobre fertilització no s'adequa a la necessitat del camp. Necessitem terminis d'aplicació de accions més amplis i flexibles i que s'adequin a les necessitats dels cultius, incloent-hi la doble collita. Des de JARC hem fet un front comú per anul·lar les ordres de zones vulnerables. El nostre sector també necessita plans Renove ambiciosos, amb un pressupost adequat al nivell de mecanització i tecnologia que ens cal per ser competitius. A JARC som productors professionals com tu. Treballem junts pel sector, pel territori i pel futur. La teva activitat és essencial. El teu vot també. Vota JARC!